Unes ulleres de realitat virtual els donen la benvinguda. Aquesta és la primera parada d'una de les rutes que s'han fet dies abans del Congrés de Telefonia per apropar als ciutadans les últimes tendències que es presentaran al mobile. S'han fet 10 itineraris diferents pels punts més tecnològics de Barcelona. Aquí han entrat de ple en un món digital. Els assistents s'han posat a la pell d'uns investigadors de la indústria dels mòbils que han de complir una missió. Increíble porque tenías que superar una serie de obstáculos para salir victorioso, ¿no? Para enviar una fórmula y tal. Aunque no lo sepas, te guías y al final vences. Me he apuntado a la ruta porque me parece súper interesante lo que hace el Mobile World Congress y que al final de todo no existe una vinculación completa con la sociedad, entonces me parece una alternativa muy acertada. Superada la missió, el camí ha seguit per una exposició sobre l'impacte que té la tecnologia en les nostres vides. També hi trobem una de les 10 obres d'art relacionades amb l'entorn digital que s'han instal·lat a cada districte de la ciutat. És un dispositiu fent-se selfies amb un altre dispositiu. Una part de la meva aproximació és cap a aquesta part més superficial del fet de fer-se fotos al mateix de forma compulsiva. Té molta relació amb aquesta reflexió dels usos que fem de la tecnologia, de buscar petits gestos i fer-los evidents, perquè molts d'ells no són evidents per la majoria de les persones. Simplement nosaltres els acceptem sense plantejar-nos si realment el volem o no el volem. I de les selfies a les tendències. Una altra obra artística situada al MNAC pretén visualitzar molt gràficament com de fugaces poden arribar a ser les tendències a les xarxes. Partint de la base de que ningú ens deixa totalment, quan mor si es segueix parlant d'ell, nosaltres hem fet la instal·lació PLAC, consisteix en relacionar hashtags de persones mortes, totes elles en el 2016, amb mòbils. Cada cop que algú arreu del món parla sobre aquest personatge, no? A través de Twitter, amb un hashtag, el que li dona és llum i vida a aquest personatge. Parlem d'un moment, d'una era en la qual tot és molt efímer i potser tots estem connectats per un moment concret, però sí que en poc temps tots podem oblidar-nos, no? d'alguns temes que són importants. Els vessants de la tecnologia s'han analitzat detingudament per part d'experts en unes xerrades al voltant de temàtiques com les ciutats intel·ligents o la quarta revolució industrial, temes que seran molt presents també al Congrés Mundial dels Mòbils. A l'Hospital Vall d'Hebron s'ha parlat de l'anomenada salut digital. La transformació digital del sistema sanitari va lligada a novetats com la cirurgia robòtica, l'estudi de dades massives, l'anomenat Big Data, o el replantejament de tractaments per incloure-hi dispositius tecnològics. La tecnologia no deixa de ser res més que una eina per ajudar a aquesta transformació que en aquest cas salut i l'atenció a la persona està demanant. I la tecnologia la ficarem allà per poder ajudar i que el ciutadà estigui més còmode i sigui més partícip del que està passant.